com es pot aconseguir un major suport internacional? Amb major reconeixement a casa nostra. És a dir, perquè la primera condició, el primer requisit, la primera cosa que necessites perquè et reconeguin és reconèixer-te a tu mateix. Que és una cosa... Fer-te reconeixible. És una cosa bastant òbvia, però que, diguéssim, en el cas del 27 d'octubre hi ha gent que em sembla que encara no ho ha entès, però és bastant obvi. Per què el 27 d'octubre, la declaració del 27 d'octubre, ningú la va reconèixer a nivell exterior? Perquè nosaltres mateixos no la vàrem aplicar, no la vàrem donar per bona i, per tant, ningú reconeix una cosa que no existeix o que qui l'ha feta, qui l'ha, diguéssim, plantejat, no li dona el reconeixement i l'eficàcia que ha de tenir. Per tant, absolutament indiscutible, a més aquest argument no té tres respostes, la primera i més important forma d'aconseguir reconeixements exteriors és tenir el reconeixement interior. Molt bé. Només recordar que quan es va fer la declaració d'independència ni tan sols es va comunicar als consulats d'aquí. És a dir, ni tan sols es va... És a dir, quan fas una independència, evidentment, el primer que es fa és comunicar al món que t'has constituït en estat independent, per tant, demanes el reconeixement a tot el món, comences a desplegar decrets, hi ha un govern doncs, que es constitueix en govern provisional de l'estat català i comença a promulgar decrets. Bé, són una sèrie de pràctiques que, diguem, estan molt... És a dir, no anem a inventar res nou, és a dir, són molt convencionals amb el que són la creació de nous estats i, per tant, diguem, el que hem de fer és exercir aquesta normalitat i bé, si es fa així i a més es fa en un context en el qual hi ha un procés democràtic que entra en una confrontació diguem-ne violenta per una part, per part de l'estat espanyol, doncs això evidentment et genera unes simpaties a tot el planeta, a tot el món. És a dir, quan estem veient, per exemple, les protestes de l'Iran, sentim una simpatia natural per a aquella causa, com va haver-hi una simpatia natural en el cas català. Per tant, hem d'esprémer aquests elements que propiciïn la simpatia natural i que això, diguem-ne, pressionin països a poder reconèixer la independència. I n'hi ha que són especialment sensibles, és a dir, quan va haver la independència de repúbliques bàltiques, Islàndia, per exemple, va ser el primer estat que es va començar a reconèixer, a partir d'aquí cau en cascada, és a dir, a la que tens un estat que et reconeix la independència, els altres van caient. Molt bé. Això és el que podríem anar també, que pensem que trasladarem a la conferència nacional, tot això, tots aquests pensaments, totes aquestes idees.